El matí de Catalunya Ràdio. Manel Fuentes. Un 44% dels catalans votarien a favor de la independència de Catalunya si demà es fes un referèndum. És una de les dades que divendres va fer públiques el Centre d'Estudis d'Opinió de la Generalitat i que avui, entre d'altres qüestions, volem comentar amb el secretari general de Solidaritat Catalana per la Independència, el senyor Uriel Bertran. Senyor Bertran, bon dia. Hola, bon dia. Em deia a l'entrada, diu, això del CEO s'ha de comentar. Hi ha algunes coses que no estan del tot clares. Bé, aquesta per això està claríssima. Que sí. Avui a Catalunya tot indica que es guanyaria un referèndum sobre la independència. Això ja és un fet que s'ha consolidat en moltes enquestes i el que esperem és que es convoqui el més aviat possible. I és el govern de la Generalitat qui té la responsabilitat, per tant, que ens convoqui a un referèndum, com farà el senyor Alex Salmond a Escòcia. Aquest seria l'escenari que avui generaria esperança i il·lusió al país, anar cap al referèndum d'independència. També hi ha altres xifres que diuen, escolti, al final només un 29 voldria un estat propi. Bé, el que passa que si sumem el 29 d'estat propi, els que volen estat federat, sí que donen més del 50%. Com que aquests que volen estat federat saben que l'estat espanyol, ni el PP ni el PSOE, estan per la labor, quan els pregunten sobre la independència responen afirmativament. És a dir que els que volen estat a Catalunya, sigui dins de la Unió Europea, sigui com a federació, són més del 50%, que són els que responen que votarien sí amb un referèndum d'independència, en la mesura que per federar-se ha d'haver-hi algú que es vulgui federar amb tu. I a l'estat espanyol ni PP ni el PSOE estan per aquest model i és per això que el resultat del sí a la independència surt ja tan consolidat. Ara anem a aquest possible full de ruta i a com veu la situació de Catalunya respecte a la resta de l'Estat. Però si encara estem parlant del CEO, també surt que si hi haguessin eleccions, ara mateix Solidaritat per la Independència no sortiria. Bé, nosaltres no ens desanima aquests tipus d'enquestes i també li he dit que no ens les creiem molt, perquè precisament aquesta enquesta surt que tenim la mateixa intenció de vot que Ciutadans i a Ciutadans li assignen 4 escons i a nosaltres cap, curiosament. És la primera vegada que el CEO fa això que se'n diu la cuina, sí. Sempre donava la intenció directa de vot, ara fa una estimació que diu que Convergència i Unió puja i que doncs, les coses li estan anant molt bé al govern. En qualsevol cas, doncs, és una enquesta i nosaltres el que estem notant al territori és que el nostre projecte polític està quallant. Els actes s'omplen, la gent ens anima. El projecte polític de començar la transició a la independència des d'ara, és a dir, no haver d'esperar anys, no haver d'esperar pactes fiscals que acabaran de nou en fracassos, és a dir, començar ja la transició a la independència com estan fent a Escòcia o com estan fent a Flandes, aquest projecte està quallant i anirà creixent en els propers mesos i en els propers anys i per això estem convençuts que Solidaritat li espera un bon futur. No li dona una oportunitat a Rajoy pel pacte fiscal? No creu que s'hi posarà bé en una Rajoy, situació... Miri, és que ja li vam començar a donar a l'estat espanyol el 1898 les oportunitats. Recordi que llavors va haver-hi el primer tancament de caixes, ja fa més de 100 anys que se li estan donant oportunitats. La darrera es va intentar amb l'Estatut d'Autonomia. Recordem que l'Estatut d'Autonomia de l'any 2005, el principal objectiu que tenia era un nou model de finançament que estava recollit en un dels capítols de l'Estatut, i això va ser el primer que es va encarregar. El primer que van anorrear va ser precisament el model de finançament que permetia que Catalunya recaptés el 100% dels impostos. Ara és exactament el mateix el que li tornem a plantejar a l'Estat espanyol. Quan des d'ara podríem començar ja una transició a l'estat propi, l'estem postergant amb nous intents de pactes i ara amb un PP majoria absoluta. I recordem que és el mateix PP que ha ressuscitat el corredor central ferroviari, que no permet la gestió catalana de l'aeroport del Prat, que no paga els deutes que en aquests moments té l'estat espanyol amb Catalunya. És a dir, un Partit Popular tan incomplidor, tan hostil cap als interessos de Catalunya, aquest PP és el que ha d'afavorir un pacte fiscal. Nosaltres creiem que això és anar perllongant l'asfíxia econòmica que en aquests moments pateix Catalunya i creiem que hauríem de posar en marxa una nova alternativa que és una transició cap a la independència i cap a l'estat propi, i aquest és el full de ruta que nosaltres vam aprovar a la darrera Assemblea Nacional i que posem a disposició del país, una alternativa política als reiterats intents de reformar Espanya i que han anat fracassant una vegada rere l'altra. Posem una alternativa política i hem d'estar a disposició del país per quan aquesta doncs, es visualitzi com a imprescindible, que creiem que és a prop aquest moment. Sobre ports i aeroports en parlen avui, la senyora Pastor amb el nostre conseller. Com diu? Dic que Anna Pastor ve a parlar de ports i aeroports. Sí, no, si parlar, ja li dic, des del 1898 que estem parlant. O sigui, el problema no són les paraules. A la política catalana el que hi ha hagut sempre són moltes paraules i pocs fets. És a dir, del que nosaltres creiem que el país ara mateix ha de treballar i el país ha de concretar són fets polítics que realment ens portin a resoldre la situació. Pensi que quasi hi ha 800.000 aturats en aquests moments a Catalunya, una crisi econòmica molt punyent,
i les paraules no donen feina ni les paraules ajuden a que les persones visquin millor en el seu dia a dia. El que calen són fets polítics i solucions. I, per tant, aquí calen alternatives de fons i en aquest camí és on Solidaritat està treballant. Quin seria el full de ruta? Nosaltres el que plantegem és presentar al Parlament de Catalunya una llei de transició a la independència on s'especifiqui pas a pas la transició de l'autonomia a l'estat propi. Bàsicament hi hauria tres fases. Una primera, que és el govern de la Generalitat, iniciaria la negociació amb la comunitat internacional per al reconeixement del futur estat català. És el que està fent en aquests moments el govern d'Escòcia amb diferents països del seu entorn, Noruega, Suècia o Finlàndia. Està negociant ja el reconeixement d'una futura Escòcia independent. Un segon pas seria crear les estructures institucionals necessàries. Caldria nous departaments d'Hisenda, de Seguretat Social, de Seguretat, d'Energia, per poder assumir el poder polític en el moment en què el poble de Catalunya decideixi constituir-nos en estat. I hi hauria la tercera fase, la resolutiva, que seria formalment la convocatòria del referèndum d'independència i la proclamació d'independència per part del Parlament de Catalunya. És a dir, això requeriria un procés entre un i tres anys, depenent doncs, de la velocitat que agafi i de com els actors internacionals s'hi posessin, però és viable avui plantejar la presentació d'una llei de transició a la independència al Parlament de Catalunya i començar des d'ara ja a iniciar aquesta transició. Ho veiem al nostre entorn, el president d'Escòcia per nosaltres és importantíssim en la mesura que un estat de la Unió Europea com el Regne Unit accepta la celebració d'aquest referèndum i accepta el resultat, i això evidentment impedeix a un estat espanyol oposar-se a la democràcia, li limita completament el marge d'actuació quan una potència mundial com és el Regne Unit en aquests moments està acceptant la democràcia, el referèndum d'autodeterminació. Vostès miren amb malfiança les posicions de l'estat espanyol cap a Catalunya. Mirem i analitzem què ha passat també políticament a casa nostra, perquè sense anar més lluny, des del sector independentista d'esquerres, vostès estan molt disgregats. El que hi ha hagut és una clarificació de les diferents estratègies. Penso que anem cap a una concentració en base a les diferents estratègies que defensem. En aquest moment Solidaritat agrupa fins a 7 organitzacions polítiques, és a dir, hi ha hagut cada vegada noves incorporacions a una estratègia que planteja ara, és a dir, no en un futur d'aquí 10, 15 o 100 anys, sinó ara la transició a la independència, aquest projecte que jo abans li comentava. Hi ha altres estratègies independentistes que ara aposten per un pacte fiscal amb el Partit Popular de Mariano Rajoy. La mateixa Esquerra Republicana està donant suport a aquest pacte fiscal que vol Convergència i Unió amb el senyor Mariano Rajoy. Nosaltres creiem que això acabarà de nou en un fracàs com va fracassar l'Estatut i que al país ja li hem de donar alegries i que al país ja li hem de donar il·lusió i que al país li hem de donar projecte polític. I és per això que Solidaritat en aquests moments està plantejant una estratègia que és genuïna i que és pròpia nostra. Que en el futur puguem coincidir en les estratègies de futur i podem coincidir amb aquest full de ruta cap a la independència. A partir d'aquí es pot parlar d'anar cada vegada confluint més organitzacions en el que ha de ser una unitat per la independència. És a dir, una unitat que es plantegi per començar ara la transició a la independència. Aquest és el nostre projecte. Però reagrupament o Esquerra Republicana, no hi ha un diàleg obert com per tornar a anar tots junts? Sí, diàleg sempre n'hi ha. Perquè vostè també venia d'Esquerra Republicana, el senyor Carretero també venia d'Esquerra Republicana. Sí, precisament el motiu del que es van confegir diferents projectes polítics i que ara d'alguna manera tot s'està articulant al voltant doncs, de les diferents estratègies independentistes que hi ha, foren aquest. És a dir, nosaltres el que no volem és tornar a intentar una reforma de l'estat espanyol, digui-li estatut, digui-li pacte fiscal. Nosaltres el que plantegem és una transició que porti Catalunya a formar part de la Unió Europea. Aquest és el projecte polític. A totes aquelles organitzacions que comparteixen amb nosaltres iniciar ara aquesta transició a la independència, ja estem treballant conjuntament. I si en el futur n'hi ha més que s'hi afegeixen, doncs més serem i més forts podrem ser per afrontar aquest gran repte. Però no és un caprici el fet de que hi hagi diferents organitzacions perquè responen també a diferents formes d'entendre el camí cap a la independència. És a dir, aquest camí cap a la independència ha de tornar a passar primer per reforma a Espanya o podem abordar-lo directament? Nosaltres plantegem abordar-lo directament. N'hi ha que encara volen un darrer intent per reformar l'estat espanyol. És legítim, però nosaltres pensem que el país ha de tenir una alternativa política que ens permeti anar de cara a barraca i poder-hi anar el més aviat possible, evidentment amb un full de ruta, amb responsabilitat i amb una transició a la independència. Avui per avui les majories són les que són i en el Parlament de Catalunya doncs vostès tenen, van treure 4 diputats, després el senyor Laporta també es va desmarcar i aquesta enquesta del CEO, que si ens fiem d'ella per alguns aspectes, no marca ara mateix el millor escenari de futur. Com seria doncs aquest camí
amb les actuals forces representades al Parlament de Catalunya. Ha de créixer, l'independentisme ha de créixer en el proper Parlament de Catalunya. És a dir, que no ho fien ara, ho fien a les properes eleccions al Parlament de Catalunya. Ara nosaltres està presentada, el mes de febrer vam presentar la llei de transició a la independència, la tornarem a presentar. Si aquest Parlament de Catalunya, com sembla, ara aposta per aquest pacte fiscal, haurà de ser un nou Parlament que amb una correlació de forces diferents, amb un independentisme més fort, pugui arrossegar Convergència i Unió a abandonar els pactes amb el Partit Popular i sumar-se a un bloc que planteja una transició cap a la independència. Nosaltres el que en aquests moments estem convençuts és que Convergència no serà per la persuasió dels arguments que el sumarem en aquest bloc independentista, això ja s'ha intentat molts anys, sinó que serà per la fortalesa que agafi l'independentisme en el proper Parlament de Catalunya que acabarem sumant Convergència i Unió a aquest bloc independentista i ja no podrà refugiar-se ni pactar amb un Partit Popular sobre l'excusa de és que no n'hi ha prous a l'altra banda. Bé, doncs a l'altra banda hem de ser prous com per que Convergència l'arrosseguem cap a sumar-se a aquest bloc per la independència. Però ara els arguments del govern, diguéssim, que per aprovar aquests pressupostos, per mirar de pal·liar aquestes retallades, de fet el president Mas ja ha parlat de fer una transició nacional. Com valora les seves declaracions? Que no s'ajusten amb el que està fent. Nosaltres el que li demanem al govern de la Generalitat és que es planti. Miri, Rajoy es planta davant de Merkel i li diu no compliré l'objectiu de dèficit que tu emmarques. I el govern de la Generalitat el que li demana a Rajoy és que flexibilitzi els objectius de dèficit pel govern de la Generalitat. Mascolell ho va fer fa un any. Plantis, tornis a plantar, és a dir, plantis davant del Partit Popular. El Partit Popular no paga els deutes que tenim. El Partit Popular obliga uns objectius de dèficit determinats. Doncs vostè plantis i planti cara. En aquest sentit és quan Catalunya agafa fortalesa i quan Catalunya agafa prestigi. Per tant, el govern de la Generalitat en aquests moments ha de tenir una posició de plantar-se davant de l'Estat i d'assumir la realitat, i és que el govern del Partit Popular tot el que pugui fer per reforçar Madrid, per reforçar el centre, per reforçar corredors centrals, per reforçar aeroports de Barajas, per reforçar altres comunitats autònomes, ho faran detriment de Catalunya. És assumint la realitat que podrem afrontar aquesta transició nacional. Si és cap a la independència, ens trobarem amb el govern de la Generalitat. Si és cap a pactar amb el Partit Popular i cap a reforçar les estratègies del Partit Popular, que aquesta mateixa setmana es poden consumar, per exemple, amb la fi de la immersió lingüística a l'escola, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, aquesta setmana ha de fer la sentència que dictaminarà sobre la immersió lingüística a l'escola catalana. Nosaltres vam parlar amb Eugeni Gay del Tribunal Constitucional i va dir que el Tribunal Constitucional ha sigut prou clar i que el Tribunal Suprem, en qualsevol cas, s'havia excedit si podia tirar per aquesta via. El Tribunal Suprem ha fet 5 sentències que dictaminen que s'ha de reintroduir el castellà a l'escola catalana i, malauradament, el govern de la Generalitat no va presentar recurs al Tribunal Constitucional. Aquest és el problema que en aquests moments tenim, que és que les sentències del Tribunal Suprem són fermes i el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya farà una executòria per aplicar aquestes sentències i la Generalitat, podent-ho fer, no ho va fer. No va presentar recurs al Tribunal Constitucional. Per tant, aquestes sentències són fermes. Si arriba el moment en què el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya dictamina que s'ha de reintroduir el castellà a l'escola catalana i, per tant, acabar amb l'actual sistema d'immersió lingüística, nosaltres li demanarem a la Generalitat que no acati aquesta sentència, que defensi de forma ferma aquest model d'èxit que ha estat la immersió lingüística a l'escola catalana i que d'una vegada per totes entenguem que o anem cap a l'estat propi, que és el que protegeix l'escola catalana, el que protegeix que puguem recaptar el 100% dels recursos del nostre país, o estem amb una provisionalitat i amb una precarietat que és insuportable i que jo crec que avui la ciutadania de Catalunya estarà d'acord amb mi amb l'insuportable que és mantenir l'actual situació. A la independència s'hi arribarà abans per la butxaca que per la ideologia? És que les independències, normalment la majoria social sempre la dictamina a la butxaca. I és lògic, la gent opta per la independència quan pensa que viurà millor amb la independència que no pas amb la dependència, com passa en aquests moments. Sempre hi ha un bloc ideològic, on jo m'hi sento identificat, que defensa doncs, una independència doncs, conceptual del que és que un país s'ha de governar ell mateix i que ha de protegir una llengua, una cultura. Aquest bloc acaba sent majoritari, és a dir, la majoria social s'assoleix quan s'hi afegeixen els arguments de la butxaca, que és el que per una ciutadania o per una majoria pragmàtica diu, escolta, doncs, tot i estar d'acord amb que hem de defensar la llengua, la cultura, etc.,
si a sobre hi poses l'argument de la independència, ara ja m'has convençut i ara ja hi podem anar cap a aquest projecte polític. I això és així tot arreu. A Escòcia s'aconsegueix una majoria social quan descobreixen petroli al Mar del Nord i els escocesos comencen a pensar, ostres, amb aquest petroli aquí podem ser molt més rics i podem ser un país de primera i l'independentisme té un creixement exponencial. En el cas de Catalunya, en el moment en què hi ha un espoli fiscal, en el moment en què hi ha 20.000 milions d'euros que se'n van a Espanya que no tornen al nostre país, en el moment que ens adonem... Tant de bo fossin 20.000, ara la diuen que la cosa està en 12.000, 15 amb les millors previsions, perquè evidentment hi ha crisi també. Sí, depèn evidentment dels impostos que des del punt de vista absolut es paguen, però al final sempre és el mateix tant percent del PIB, sí. Sempre estem entre el 8-9% del producte interior brut. Clar, si el producte interior brut baixa perquè hi ha crisi, doncs aquest 8-9% representa un volum menor. Però la proporció es manté. Però la proporció exactament és la mateixa. D'aquí el que estem parlant és de les potencialitats que el país tindria invertint en el propi país tots aquests recursos econòmics. Nosaltres, en un estudi que vam fer recentment, parlàvem que podia haver-hi creixement econòmic entre el 3 i el 4% del PIB abocant-hi aquests recursos a l'economia catalana i no una recessió econòmica com la que es preveu per aquest any 2012 d'entre l'1,7 i el 2% del PIB, és a dir, menys 1,7, menys 2% del producte interior brut. Passaríem en un any amb aquesta inversió de la recuperació de l'espoli fiscal al nostre país, passaríem en un any d'una recessió econòmica a una situació de solvència, a una situació de creixement. Potser també hi hauria boicots i potser també passarien coses que no totes sumarien a favor, no? Jo no hi crec en les dinàmiques de boicot, ni les crec sostenibles. Les hem patit en els últims anys. En el sector del cava, i aquell any el sector del cava va vendre més a l'exterior i va compensar el boicot que va haver-hi. Per una raó, perquè el principal client d'Espanya, sap quin és? Catalunya. Nosaltres som el principal client d'Espanya, de la mateixa manera que Espanya és un molt bon client per Catalunya. Què hem de posar? A fer boicots? Això no és lògic ni té sentit comú. És a dir, les relacions comercials s'han de mantenir com les mantenen, per exemple, Croàcia i Sèrbia, que des de la independència, que va ser traumàtica en aquell cas, s'ha multiplicat per 3 les relacions comercials entre dos països. És normal. Dos països propers, dos països fronterers, hi ha una cosa que es diu efecte frontera, que el que fa és que hi ha un grau de relacions comercials molt superior entre països que són fronterers que no pas entre països que són llunyans. Mm-hmm. Jo penso que el boicot no és en aquests moments un escenari que interessi a ningú, ni el veig plausible a gran escala. És a dir, podria haver-hi en algun producte concret, però molt limitat. No, en aquests moments no és un argument per no defensar la independència. Ni la deslocalització d'empreses. Al contrari, és a dir, amb una independència hi haurà moltes empreses multinacionals que voldran tenir seu a Catalunya com a estat independent, que és. En aquests moments, estan a Madrid, poden cobrir perfectament tot el territori. Quan hi ha una nova sobirania política, a les empreses els interessa radicar també seus de multinacionals, en aquest cas a Barcelona o a Catalunya, per estar a prop d'un nou poder polític amb el qual també s'hi hauran d'entendre. Penso que ens trobaríem amb un increment de la capacitat de treure empreses, més quan Barcelona, en tots els rànquings a nivell mundial de ciutats, sempre surt de les més ben parades. Sempre és una de les ciutats preferides per venir a fer negoci. Per què moltes empreses no venen a Barcelona i van a Madrid? Perquè a Madrid troben els organismes reguladors, perquè a Madrid troben el poder polític, i això, malgrat que prefereixen Barcelona, acaba descompensant la balança en favor de Madrid. Escolti'm, un país que vol ser independent ha d'actuar, per exemple, com ha actuat amb el magatzem de residus nuclears. Bé, és que nosaltres, quan siguem independents, podrem fer una política pròpia, en aquest cas, però de residus. Tenim uns residus que generen nuclears. Nosaltres i no volíem el magatzem. No, perquè nosaltres el que dèiem era que cada central nuclear conservi els seus residus. El residu d'escol, recordo que era per acumular tots els residus nuclears de la península Ibèrica i que tots aquests residus nuclears vinguessin a Escó. Nosaltres estem per una política sostenible en aquest àmbit i és que cada central nuclear mantingui o faci reserva dels seus residus nuclears i no que s'acumulin tots en un sol punt de la península. Nosaltres el que no volíem ser era la deixalleria de residus nuclears de tota la península Ibèrica. Mm. Però, evidentment, en una Catalunya independent haurem d'assumir els nostres residus nuclears, no els dels altres. Escolti'm, hi ha alguna cosa que està belluant-se al marge dels partits. Per exemple, hi ha l'Assemblea de Municipis per la Independència. Vostè com la valora? Molt positivament. És un compromís
dels ajuntaments, del món municipalista del nostre país cap a la construcció d'una transició a la independència. I recordem que a la República Catalana de l'any 1931 es proclama després d'unes eleccions municipals. És a dir, que la capacitat transformadora que té el món municipalista al nostre país i la capacitat de liderar reptes polítics s'ha demostrat històricament. Ara, el compromís del món municipalista amb el projecte independentista és vital i pot afavorir que hi hagi aquesta majoria política en el Parlament, que és qui finalment ha de convocar el referèndum d'independència i la proclamació d'independència. És a dir, és una condició necessària, tot i que la condició suficient és que també aquesta majoria es traslladi en el Parlament de Catalunya, que és el que des de Solidaritat estem impulsant. Dels municipis passem a les diputacions, perquè vostès justament han presentat una denúncia a la Fiscalia contra quatre expresidents socialistes de la Diputació, el famós cas de les motxilles. Com estan les coses? Doncs miri, la Fiscalia ens ha començat a donar la raó perquè ja ha obert diligències, ha obert investigació, i recordem que quan vam presentar precisament aquest cas ens acusaven els implicats que estaven buscant petroli on no n'hi havia, que això era fer volar coloms. Nosaltres el que dèiem és que pagar sobresous durant 10 anys amb l'erari públic, amb els recursos públics, doncs això evidentment era presumpta malversació de fons públics i això s'havia d'investigar. Vam presentar denúncia a la Fiscalia ha obert investigació, cosa que ens sembla que és el que havia de fer la Fiscalia, i veurem a partir d'aquí la investigació com discorre. La Fiscalia ha demanat ja una documentació que nosaltres no se'ns van voler entregar, que és qui havia cobrat aquest sobresou, és a dir, la relació de totes les persones concretes que havien cobrat aquest sobresou, quins presidents de Diputació havien signat cadascun de les atorgacions d'aquests sobresous. De sobresous de persones que ja no hi eren. Sí, això és quan una persona o ja no hi era o canviava de lloc de treball, se li mantenia el nivell salarial anterior. Uh-huh. Aquest és el sobresou que es pagava a persones que, a més, eren designades a dit. És a dir, era cadascun dels presidents que designava a dit, per tant, sense cap criteri objectiu, sinó a total discreció, quines persones havien de cobrar finalment aquests sobresous. I això és el que la Fiscalia en aquests moments està investigant, com d'altres investigacions. Estan aflorant bastants casos de corrupció al nostre país. Creiem que això és absolutament imprescindible, una democràcia que no fa net i que no fa neteja de tots els casos de corrupció. Si volem recaptar els impostos, justament és el que hem de perseguir, no? Hem d'aconseguir la credibilitat i, a més, la ciutadania. L'única manera que recuperi la confiança en la política i amb els polítics que som honestos i que lluitem i treballem pels nostres objectius i per la ideologia que tenim és precisament fer net. I és per això que nosaltres, quan ens arribin casos de presumpta corrupció, els analitzarem, farem la investigació fins a on puguem arribar i a partir d'aquí donarem trasllat a la Fiscalia o a la Judicatura. Perquè és precisament el netejar la política dels casos de corrupció que ens permetrà als que som polítics honestos i els que ens ho creiem poder treballar amb més complicitat amb la ciutadania. Última i acabo. Com encaixa Eurovegas amb una Catalunya independent? No, ni amb la Catalunya independent ni sense. Eurovegas és un projecte que a Catalunya només portarà cap mal de caps. Estem en aquests moments tractant amb un senyor, el senyor Adelson, que està investigat per màfia, per pràctiques corruptes pel Departament de Justícia dels Estats Units. Estem parlant d'un negoci que fonamentalment es nodrirà de persones d'altres països immigrants que vindran a treballar a Catalunya en condicions pràcticament d'esclavatge, i estem parlant d'un negoci de casinos que porta i que acompanya altres negocis com és la prostitució o com és el tràfic de drogues, raó per la qual està investigat aquest senyor en diferents països. La pregunta que aquí hem de fer és: quin pare vol que el futur laboral del seu fill passi per Eurovegas? Si ens fem aquesta pregunta tots i cadascun de nosaltres mateixos, ens adonarem que no volem aquesta Eurovegas. Hem de voler una economia industrial, exportadora, que permeti que els nostres joves, quan acabin els estudis universitaris, puguin tenir llocs de treball de qualitat i no anar a fer de serveis de neteja o de crupiers o a treballar en un casino. I aquesta economia industrial exportadora precisament necessita d'aquest estat propi que la recolzi i que li doni suport. Aquest és el camí que Catalunya ha de seguir i no desviar-se cap a projectes com Eurovegas, que al final l'únic que portaran és a un canvi de model, anar cap a uns sectors de poc valor afegit, anar cap a uns llocs de treball de misèria i que ens hipotecarà
una estratègia de futur de créixer a través d'una indústria exportadora amb llocs de treball de qualitat. Senyor Oriol Beltrán, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vostès.